Ataquem el punt 6 del temari, anem a veure variacions amb repetició. Les analitzarem exactament igual que les variacions. Les 4 preguntes són les mateixes que abans. Quants elements tenim? Tindrem m elements. Farem grups també de n elements per grup. A la pregunta importa l'ordre, com a les variacions, la resposta serà sí. La diferència és que a la pregunta si es poden repetir, ara la resposta serà sí. A les variacions la resposta era que no. Com es calculen les variacions amb repetició de m elements agafats de n en n? Doncs si heu fet els colors de la combinatòria amb Antona o Anell, doncs vosaltres mateixos teniu la resposta. Si no, doncs per calcular-les el que farem serà elevar m a n. D'acord? Tengo un diagrama d'arbre, jo que sé, si parteixo de 4, doncs torno a tenir 4 possibilitats i altres 4, és a dir, m elevat a n. D'acord? Exemples de càlcul, això és molt facilet, variacions amb repetició de 9 elements agafats de 4 en 4, seria 9 a la quarta, que donaria 6.561, etc. D'acord? Anem a posar un exemple que és potser el més interessant. Diu, un alumne que està jugant a pedra, paper o tisora es pregunta quantes combinacions té el joc si ha de treure 5 vegades una de les 3 opcions. És a dir, el millor de tot és jugar una partida, no? I has d'escollir doncs, la primera vegada, per exemple, pedra, la segona paper, la tercera tisora, la quarta pedra i la cinquena pedra, per exemple. Aquesta és la meva opció de joc i jugaria contra un company o contra un contrari que tindria la seva versió del joc i bueno, miraríem qui guanya. A la pregunta quants elements tenim, d'acord? Diríem que en tenim 3, que són pedra, paper i tisora. Amb aquests 3 elements construïm els grups. Com que hem de jugar 5 vegades, els grups seran de 5, és a dir, a la pregunta fem grups de quants elements, la resposta seria 5. A la pregunta importa l'ordre, evidentment no és el mateix jugar primer pedra i després paper o jugar primer paper i després pedra. Per tant, la resposta seria que sí que importa l'ordre. I a la pregunta es poden repetir, evidentment jo podria jugar sempre pedra, en les 5 opcions, pedra, i estaria repetint un dels elements 5 vegades, d'acord? Per tant, si calculo quantes possibilitats tenim, i aquí ve la gràcia, serien 3 elements agafats de 5 en 5, i això ens donaria 3 elevat a la cinquena, que són 243 opcions diferents. Fixeu-vos que és un joc super senzill, només puc treure pedra, paper o tisora, en aquest cas ho he fet 5 vegades, juguem al millor de 5, i podria tenir 243 opcions diferents per jugar. Què passa? Que el meu contrincant també tindria 243 opcions per jugar. És a dir, per cada opció meva hi hauria 243 respostes del meu contrincant. Llavors, suposo que amb aquesta idea us serà molt fàcil determinar quantes partides diferents podreu jugar i flipeu perquè amb un joc tan senzill les combinacions que podem obtenir de partides són absolutament boges. Molt bé, espero que us hagi agradat les variacions amb repetició i bueno, continuarem analitzant les diferents possibilitats de la combinatòria.